There's a look on your face I would like to knock out. El meu pare encara no tenia 2 anys, el meu avi va agafar un trabuco, se'n va anar cap a la guerra. Segons paraules textuals, me'n vaig a matar fatxes. És que a mi no m'agrada la música, sinó que és que la necessito per viure. És vital. És absolutament vital per mi. Que uns digui Pepito Pérez, que hagi escrit 3 novel·les, que l'última va vendre 3 milions d'exemplars, no significa que la quarta sigui bona. Jo tenia clar que quan vaig començar a escriure aquell relat que es va convertir en novel·la, eren personatges que naixien, que havien nascut a la Verneda, o que havien sigut fills d'emigrants, que començaven a residir a la Verneda. A vegades he tingut la sensació que els personatges volien sortir, i aleshores era escriure negre sobre blanc. I no parava. Podríem dir que tu ets la tercera generació d'una saga de Germanes, oi? Doncs sí, el pare del meu pare, que es deia Germán, va batejar el seu fill com Germán també. El que passa que no va tenir gaire temps de gaudir d'ell, perquè quan el meu pare encara no tenia 2 anys, el meu avi va agafar un trabuco, se'n va anar cap a la guerra. Segons paraules textuals, me'n vaig a matar fatxes. L'última notícia que es va tenir d'ell va ser que havia quedat ferit, aleshores l'havien hospitalitzat a Barcelona, però malauradament mesos després aquell hospital era bombardejat, o sigui, no hem tingut cap més notícia d'ell. M'imagino que, encara els papers que tenia el meu pare, els darrers papers, era que estava desaparegut. Desaparegut, clar. Almenys el meu altre avi va tenir una mica més de sort, perquè després de la guerra el van tancar un camp de concentració francès. Sí? I es va escapar d'ell, va arribar fins a Barcelona caminant amb un amic seu a les espatlles, perquè li faltava una cama i estava sec de glaucoma. Però crec que d'aquí m'ha sortit l'empenta de la família Terol Estiguers. Sí. Està molt bé. Però qui és el germà Terol? Com et definiries? A veure, és bastant complicat descriure's un a si mateix perquè sempre causa amb els típics tòpics, però podríem dir que és una persona que per sobre de tot li agrada gaudir de la vida. Li encanta gaudir de la vida, que està orgullós de l'educació que ha tingut els seus pares, que es considera honest, que es considera amb empenta, que es considera... No tinc enveja de ningú, però totes aquestes virtuts m'imagino que també es poden enfosquir una mica per la impaciència que pateixo i sobretot per a vegades per dir-ho en bones paraules, el caràcter fort, per no dir mal caràcter que a vegades tinc. I impacient. Impacient, som molt impacient. Aquest és el meu gran defecte, som molt impacients. Sempre que començo una cosa vull acabar-la ja. I requereix tot el seu temps. Bueno, però d'altra banda això també és el que et manté sempre pendent. Amb això sí que és cert. Li agrada, és una persona que, el germà Terol parlant en tercera persona, però m'agrada moltíssim viatjar, m'agrada moltíssim la literatura, soc un enamorat de la música i tinc la grandiosa sort d'aleshores poder gaudir de tots aquests aspectes de la vida mitjançant la meva dona, que és el que sí que podríem dir que és l'equilibri de la meva vida. Sempre dius que la teva infantesa va ser més moguda de l'habitual. Com és això? Interiorment no, perquè a casa per sort érem molt feliços, però era sobretot a l'exterior. Jo vivia davant de la Perona, a l'antiga Verneda, que ara es coneix més com Sant Martí de Provençals. Era un lloc que quan anaves amb taxi et deixaven a 3 carrers perquè no s'atrevien a entrar-hi. Aleshores, la Perona va fer molt mal en aquell veïnat, moltíssim. No tan sols per la brutícia, sinó perquè hi havia trifulques cada dia. Hi havia moltes picabaralles, el vaquilla el van agafar davant de casa meva. Davant de casa meva hi havia una masia que un dia vam quedar tots al·lucinats perquè van venir tot de furgones de la policia, resulta que era el magatzem de tots els electrodomèstics robats a la ciutat. Van començar a sortir neveres, microones, forns. Va ser un continu. Després també no era molt... Era un lloc molt brut, hi havia moltes vegades que els veïns baixaven amb escopetes a balins a matar les rates, unes rates que et podré dir que no hi havia cap gat en aquell barri. Perquè és que els gats fugien, Quin paper juga la música a la teva vida?
que sempre he dit una frase, i és certa, que és que a mi no m'agrada la música, sinó que és que la necessito per viure. És vital. És absolutament vital per mi. Els meus pares eren amants de la música, sempre hi havia la ràdio. Els meus 2 primers discs me'ls vaig comprar als 13 anys i eren Close to the Edge de Yes i Aqualung de Jethro Tull, o sigui, no estic parlant d'un quinceañero, sinó que jo em vaig comprar rock progressiu. Sí. No tenia tocadisc a casa, però me n'anava a casa d'un amic per escoltar-lo. I després he tingut la sort també que he estat 20 anys treballant en el món de la música i això m'ha ajudat moltíssim a dinsar-me, a dins, no del món de la música, sinó de la música. El món de la música és completament diferent a la música. Ja. O sigui, els tejemanejes, els comerços, etc., és completament diferent a lo que et dona la música, a lo que t'aporta un artista. I acostumat a escriure relats curts, dius que un d'ells es va fer més llarg del compte i va sorgir el llibre. Jo normalment escric encara relats de 15-20 pàgines, però quan anava per la pàgina 100 d'aquest em vaig adonar que crec que ja no era un relat breu, sinó que podia arribar a ser una novel·la. I sí, va ser així. Vaig començar a escriure, a veure, vaig estar 8 anys per escriure el primer llibre. Perquè van haver-hi èpoques que vaig estar a l'atur, normalment quan un està a l'atur no és que tingui gaire ganes de ser creatiu i d'escriure, però sí, quan em sortia la vena, continuava la novel·la fins que vaig tenir la sort que la que vaig escriure una novel·la i vaig dir, hosti, crec que m'ha quedat bé. Li vaig passar a la meva dona, li vaig passar a uns quants amics, em van animar moltíssim a que la presentés a diverses editorials. D'editorials ni parlar-ne, la vaig passar a diversos agents literaris, que alguns em van contestar dient que era molt bona, perquè les editorials, evidentment, no apostaven per autors novells, fins que mitjançant un amic vaig tenir la grandiosa sort de poder conèixer a la gent de l'Artbooks. L'Artbooks es va interessar en el meu llibre, en un principi el volien editar en format online, però després ells van dir, escolta, és molt bo aquest llibre, apostem per ell, i va ser el primer llibre editat, imprès, que van treure ells també. O sigui, la nostra carrera ha anat una mica en paral·lel i no deixaré mai d'agrair-los el recolzament que van tenir amb mi. Van demostrar molta valentia, no? Moltíssim. A l'editar El pañuelo es un mundo, que és la teva primera. La primera els van tenir molt ben posats, sí. Has parlat de valentia. A mi m'agradaria preguntar-te què els diries tu a aquests senyors que pateixen sordera quan els hi toquen a la porta amb il·lusió, amb projectes? Què els diries? Diplomàtic? No, pots parlar. Estem a caràcter. Sí. A veure, jo per una part els puc entendre perquè segons ells el negoci no és pujante, l'economia no està com per potenciar o per apostar per nous autors, però a veure, és que també els autors antics també fan males novel·les. Ja. I que uns digui Pepito Pérez, que hagi escrit 3 novel·les, que l'última va vendre 3 milions d'exemplars, no significa que la quarta sigui bona. Ja, exacte. Hi ha molts autors novells que fan, ja no em poso jo, No. però que fan molt bones novel·les i no s'aposta absolutament res. Quina casualitat que últimament cada vegada estan sortint més notícies d'autors que s'autoediten, que es creen editorials només per autoeditar autors que no troben camins, que no troben vies. Ho trobo desgraciat. Sí. I després de l'èxit del primer llibre, ara per aquest Sant Jordi sortirà el teu segon llibre, Más vale pájaro en mano que morir de pie. Ens pots fer 5 cèntims? Doncs sí, a veure, aquest llibre, partim de la base que aquest llibre l'han començat a escriure els mateixos lectors, perquè jo no tenia intenció d'escriure una segona part. Però mitjançant missatges a l'editorial, mitjançant missatges a Facebook o a mi mateix, hi va haver-hi moltíssima gent que estava interessant en saber què li passava a certs personatges de la primera novel·la. Sí. I vaig dir, doncs per què no? Vaig començar a escriure aquesta novel·la que passa 5 anys després de les aventures i desventures del Pañuelo es un mundo, i trobem la història dels mateixos personatges que van calar tant, com el Pisha, com el Charlie, com el Torco, com l'Aniceto, etc., amb altres nous personatges que li donen un impuls bastant més negre, bastant més real i bastant més dur, inclús, del que va passar a la primera. Perquè aquí ja parlo de
trata de blanques de països de l'est, Sí. ja parlo de multimilionaris que es dediquen també al món de la pornografia i a segrestar noietes, etc. Així, a aquelles persones que estiguin interessades a comprar el llibre, ara que veig que ja el tenim físicament, a on el podrien trobar? Doncs si tot va bé i el tiempo no lo impide, m'imagino que d'aquí una setmana i mitja o 2 setmanes ja podrem començar a trobar-la a totes les llibreries del país i tots els grans centres comercials. Sí. I ara, per acabar, què li recomanaries a qualsevol persona que vol tirar endavant un projecte literari o artístic, en definitiva? Pebrots per acabar-lo, perquè conec a molta gent que la típica frase és que estic escrivint un llibre, Sí. l'hem sentit moltíssimes vegades. He acabat un llibre molt poques. I quan hagin acabat el llibre, que se'l tornin a llegir i tornin a veure si els hi agrada. Sobretot que els hi ensenyin a persones que estimen, però que siguin objectives. Sí. No que diguin, és que és un llibre del meu fill, és boníssim. M'agrada molt, però és... Val? No, que siguin objectives. I després, sangre, sudor i làgrimes. I si es troben un salvador d'editorial Larmbooks, si es creuen un salvador per davant per a la seva vida, aleshores millor. Mentre fèiem ruta amb el germà Terol per diverses de les localitzacions de la seva novel·la, vam tenir l'oportunitat de reviure història i històries que amaga Barcelona entre paral·lelos i meridianes. Potser la tasca de l'escriptor sigui una aventura en solitari cap enlloc. Una aventura amb titubejos, incerteses i les sorpreses pròpies d'allò encetat amb entusiasme. Però al cap i a la fi, una aventura en la qual val la pena endinsar-se.